Pensa un moment, quina càrrega portes avui? Potser són deutes que no et deixen dormir. Potser és una relació que et pesa. Potser és una culpa que no marxa mai. I el pitjor és que moltes vegades creiem que aquestes càrregues formen part de nosaltres. Com si la vida fos això, caminar doblegats, mirant al terra i sense esperança. Però deixa'm dir-te una cosa molt clara. Déu no t'ha creat per viure esclau del pes. Quan Jesús va pujar a la creu, va carregar amb tot allò que t'ofega i m'ofega avui. I avui, aquí i ara, pots començar a viure amb la llibertat, amb una lleugeresa que mai has sentit. Et convido a quedar-te fins al final del vídeo perquè el que compartiré pot canviar la manera com vius cada dia. La càrrega que portem no és necessària. Avui vinc a compartir amb tu un verset que trobem en el llibre d'Isaïes, capítol 10, verset 27. I diu així la paraula de Déu. I succeirà aquell dia que et traurà la càrrega de damunt l'espatlla i el jou de damunt el coll. El jou serà desfet per mitjà de la unció del Senyor. Quina càrrega estàs portant el dia d'avui? Què és allò que no et pots treure de sobre? Potser és un problema econòmic? Potser és un problema familiar? Potser una falta de perdó? Una relació de parella que et costa? Què és? Tu ho saps de sobres. I Déu també. Si Déu diu aquestes paraules que acabem de llegir, és precisament perquè sap quina és la nostra tendència enfront de les càrregues humanes. És com si alguna cosa dins nostre ens obligués a agafar càrregues. Potser ho hem après a la nostra infància, amb uns pares que sempre estaven carregant coses molt pesades i que mai van saber descarregar-les. Potser ho has après al llarg de la teva vida i ara creus que aquestes càrregues formen part de tu. Sigui com sigui, aquestes càrregues tenen un clar objectiu: impedir que puguis viure una vida amb total llibertat. Hi ha alguns moments en què haurem de portar càrregues, però aquestes càrregues seran les mateixes que voluntàriament agafem quan, per exemple, anem a comprar al supermercat. Agafem pes, no perquè ens agradi, sinó perquè és necessari per poder alimentar-nos. Les càrregues a les que es refereix el verset són molt més profundes. I com a tota càrrega, et ralentitza. Inclús si la càrrega és molt pesada, t'impedeix veure el que tens més enllà d'on els teus ulls et deixen veure. La unció del Senyor és la que t'allibera de totes i cadascuna d'aquestes càrregues pesades que portem. Totes i cadascuna d'aquestes són eliminades arran de posar la confiança en Déu. És tan senzill que sembla impossible. Potser és el que estàs pensant ara mateix. Això em referia quan a la introducció deia que aquestes càrregues formen part de nosaltres. Creiem que les necessitem, que formen part de la vida humana i que és impossible viure una vida amb llibertat. El primer pas per abandonar una càrrega és saber que la dus a sobre. Per això la paraula de Déu ens ho diu. El segon pas és donar-li la càrrega a aquell que ja la va dur per tu i per mi quan va pujar voluntàriament a la creu, on va donar la vida per la teva llibertat. El tercer pas és viure una vida d'alliberació. Perquè no ho dic jo, sinó que Déu és el qui et diu i t'assegura que la seva unció, és a dir, el seu sant esperit, és el que et descarrega de tot el que no necessitem per viure. Te'n recordes? Què et passava quan arribaves a l'escola el teu primer dia? Anaves amb una maleta, moltes vegades més gran que tu, a l'esquena plena de llibres i, òbviament, anaves sobrecarregat. Quan arribaves a l'aula, que seria la teva, fins a final de curs i aconseguies treure la maleta, què et passava? De cop senties una alliberació increïble i inclús recordo que jo em sentia que podia saltar molt més que abans i gaudia d'aquesta sensació de lleugeresa. Aquesta càrrega que duem ens fa que acabem mirant només a terra.
que veiem els nostres peus i que d'aquesta manera ens anem enfonsant cada cop més. Avui, ara, és el moment de ser conscients de la nostra situació, de dir prou a tot allò que no necessitem i deixar-ho tot en mans del Déu, que ens assegura que amb la seva unció no hi haurà càrregues i que el que viurem serà una veritable llibertat. Ànims, prova-ho. Deixa les càrregues a Déu. T'animo a repetir amb mi aquesta senzilla oració. Senyor Jesús, crec que tu em pots ajudar a treure'm les càrregues que no necessito. Vull que m'ajudis a poder caminar amb llibertat i sense allò que no necessito. En el teu sant nom, Jesús, t'ho demano. Amén. Si t'ha agradat aquest vídeo i ha descarregat la teva ànima, et demanem que ens donis un m'agrada. Deixa'ns un comentari de les teves càrregues i pregarem per tu, si et ve de gust, i comparteix amb altres persones que avui en dia encara tinguin aquest pes innecessari a la teva vida. Junts, amb el Sant Esperit de Déu, podem ajudar a molts que vegin la llibertat en Crist, lliure de càrregues. Que tinguis un dia molt beneït.